Ara que parlant de l'aigua i de la importància que té per les nostres illes, em ven al cap aquella cançó que diu «S'aigua passaciqui corre, com me cor el meu amor. Jo voldria ser senyor del vostre jardí, senyora». Quina meravella de cançó. Importància de l'aigua que cor passaciqui i pot donar aigua al jardí, pot donar verdor i pot donar vida. Talment com el meu amor, que corre per les venes i vol regar ni més ni manco que el jardí de la senyora.